Avui un vídeo de cuina. Bones a tots! Avui us ensenyaré a fer uns ous remenats. Els ingredients per fer els ous remenats són 15 grams de iogurt natural, 50 grams de mantega tallada d'aus, 3 ous i a part sal i pebre que aniran al gust de cada un. Els utensilis que farem servir seran una espàtula i una paella. Amb el foc apagat, posa els 3 ous a la paella. A continuació, encén el foc mig alt i afegeix la mantega. La mantega el que farà és donar-li més cremositat i bona textura en els ous. Remena i barreja els ous per tal de que no se t'enganxin a la paella. Un cop hagin passat entre 1 minut i 1 minut i mig, treu la paella del foc. Aquest procés farà que els ous no es cuinin tan ràpid, ja que si els ous es cuinen ràpidament, poden arribar a quedar massa líquids. Després d'aproximadament 30 segons, ja pots tornar a posar els ous al foc. Amb l'espàtula, assegura't de que no se t'enganxin els ous i ves-los removent des de sota la paella. I anirem fent així contínuament, minut, minut i mig en el foc i 30 segons fora. Un cop comencen a compactar-se, fora el foc afegeix el iogurt. Barreja-ho bé i altra vegada cap al foc, fins que es trobi la textura idònia de cada un. La textura adient seria que els ous no et quedin ni molt líquids ni molt compactes. A continuació, condimentar amb sal i pebre al gust.
Un cop ben condimentats, ja estan llestos per servir. Aquest és el resultat final, uns ous remenats, ben cremosos i boníssims. Ara us toca fer-los a vosaltres. Fins aviat! Fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat. Deixeu un bon like i subscriviu-vos. Adeu!